Bones tardes, amics meus tots. Estem aquí després d'un cap de setmana de descans. Espero que hagueu passat bon cap de setmana. Se'ns ha acumulat una mica la feina i avui anirem despatxant tot el que tenim pendent. Primer de tot tenim el tema que vam deixar enrere dels tipus de destacaments. Games Workshop ja va començar a donar pistes de com es farien els exèrcits. I aquí ho tenim aquí la web, anirem comentant una mica el que diuen de la web directament. Primer de tot, ens han dit que les formacions s'han anat, aquí ho tenim, formations are gone, hasta luego Lucas formaciones. Això a mi m'ha entristit una miqueta perquè a mi el tema de les formacions m'agradava molt i sobretot les formacions de tipus de curió, o bueno, les metaformacions, no sé com podríem dir-los, em refereixo a aquelles formacions com formacions de formacions, com si diguéssim. Formacions que et donaven un benefici i que en si eren un destacament. Aquelles m'agradaven i després on cada slot era una formació i després es podria utilitzar independentment o dintre d'aquella organització. Allò deien que era bastant complicat tot, però a mi m'encantava. Doncs això, per lo que es veu, anirà fora. Però que no entrem en pànic perquè tenim una dotzena de noves formacions que seran disponibles per totes les faccions. 12 formacions per totes les faccions, completament flexibles perquè es pugui jugar amb qualsevol de les miniatures que puguem tenir. Llavors, aquests destacaments estan formats indicant com els destacaments d'armes combinats d'abans, doncs indicant quants de cada slot has d'ocupar, quants de HQ, quants de tropes, quants d'élite, quants d'ataque ràpido. Aquí tenim, com si diguéssim, la simbologia dels nous slots. Com a novetat tenim un slot per dedicated transport, per transports dedicats, un per voladors, que això és nou perquè abans podien ser apoyos pesados o coses d'aquestes. Les fortificacions ja ho teníem i els amos de la guerra ja les teníem. Però, bueno, bàsicament ara han creat més slots. Els slots dels transports dedicats pot ser interessant, perquè a veure com tracten en aquesta edició a les unitats que van amb transports i tot això pot ser bastant interessant. Llavors, expliquen una mica les primeres restriccions, les restriccions més comuns que poden tindre aquests destacaments són, per exemple, que siguin de la mateixa facció tots els exèrcits. Tots els exèrcits no, totes les unitats dins d'aquell destacament han de ser de la mateixa facció. I aquí tenim el primer exemple, Patrol Detachment, el destacament més senzill, el qual només com a unitats obligatòries tenim un quartel general i una unitat de tropa. I després fins a 2 ho podem tenir de... Bueno, ja ho veiem aquí, no? L'important que és, doncs tenim slots de dedicated transports que pot tindre un slot de dedicated transport per cada slot que ocupem dels de l'esquerra. Restriccions, com hem dit abans, han de ser totes les unitats de la mateixa facció. Command benefits, known. No té més benefici que el fet de poder utilitzar-ho en un exèrcit. Aquest serà el benefici d'aquest destacament, poder-ho ficar dins que compleixi per poder utilitzar-ho en qualsevol partida. Tu en una partida no pots portar una unitat perquè sí, ha d'estar marcada dintre del que seria un destacament. Doncs aquest destacament seria suficientment flexible com per encabir-hi qualsevol tipus d'unitat sempre i quan tinguis un HQ i una tropa de línia. Això suposo que potser serà el típic destacament aliat, pot ser que sí, vagi en aquesta línia. I després tenim 2 destacaments més que, com podeu veure, són bastant semblants al primer, però on cada cop ens obliguen a portar més coses. En el primer cas ens obliguen a portar un d'HQ més i 2 de tropes més, fins a un total de 6, i tots els slots pugen, bueno, tots no, el de l'HQ, el de tropes i el d'èlites pugen la seva capacitat màxima.
Oh, no, de fet també ho pugen a l'apoyo pesado en un slot més i l'ataque ràpid en un slot més. Bàsicament són destacaments més grans i com és un destacament més gran també et dona més benefici i et dona ja els 3 command points, punts de comandament. Aquests punts que tant hem sentit a parlar últimament, que són una novetat d'aquesta edició, que seran punts que ens permetran utilitzar certes habilitats, repetir tirades, guanyar iniciatives, guanyar el fet de poder començar primer, coses d'aquestes. Ens ho hem de detallar encara, però bueno. I com veieu aquí, això ja és un destacament ja molt gran, bastant gran, important, el qual ens donarà, en comptes de 3 punts de comandament, 9. Per tant, ja veieu, parlo tant, és que parlo fatal, perdoneu. Per tant, com podeu veure, quan més gran sigui el destacament, major serà el benefici en punts de comandament. Molt bé, això és un tast, perquè ens han dit que hi ha 12, o sigui, n'hi haurà moltes més. Després crec també haver llegit per ahí que segurament els còdecs que trauran per cada facció pot ser que tinguin destacaments únics per a aquella facció. Com hi havia fins ara, els tipus de destacaments també únics per cada raça, doncs segurament això ho aniran ampliant. Però de moment ens donaran 12 formacions que seran utilitzables per qualsevol facció. De manera que totes les faccions començaran igual. Tindran la mateixa capacitat de formar exèrcits que la resta. Això pel que fa als destacaments. L'altre tema que ens han començat a donar pistes és sobre les miniatures que són les monstruoses i d'aquest estil. Què ens diuen aquesta gent? Que venen de matinada. Doncs els perfils seran els mateixos que les unitats normals i que els vehicles. Hem unificat en aquesta edició tot el que serien perfils per simplificar-ho, doncs les criatures monstruoses no són una excepció. Tindran els mateixos perfils de ferida, tindran números molt més elevats, però continuaran tenint ferides, resistència, força, lideratge, habilitat d'armes, habilitat de distància, de projectils. Això ho tindrem igual. L'únic que, clar, tindran un número de ferides, això ja ens ho diuen per aquí, un número de ferides molt gran, a lot of wounds, high toughness, molta resistència i molt bona salvació. Per exemple, un tirànid, un dels monstres més grans dels tirànids, podria tenir 12 ferides i un cavaller imperial podria tenir-ne fins a 20. Això farà que baixar-te'ls sigui una feinada, però bueno, com que en els perfils d'armes nous tenim armes que poden fer més d'una ferida, doncs aquí veurem com les armes potents, com punys de combat, canons de batalla, canons làser, seran molt més importants a l'hora de baixar-te de criatures monstruoses perquè són les úniques que poden fer múltiples ferides d'un toc. Aquí ens comenten que aquells dies on podíem patir la desgràcia de que d'un tiro ens matessin un Land Rider, doncs ara no serà possible. Per què? Perquè tindrà tantes ferides que serà impossible que potser un Land Rider té, no ho sé, m'ho invento, 10 ferides, 8 ferides. Si potser tenim un armament que com a molt farà un dau de 6 ferides, doncs amb un torn o amb un tret és difícil que ens ho matin. De l'altra manera, sí, podria vindre algú amb un fusell de fusió, fer-nos un tret, fer-nos un intern, treure un 6 a la taula de mal del vehicle i treure'ns una explota. Això podia passar. Ara ja no serà possible. Molt bé, la chicha buena. Morkanaut. Tenim aquí un perfil d'una criatura monstruosa i com podeu veure, lo curiós, lo xulo de l'assumpte és que l'atribut de moviment, l'atribut d'habilitat d'armes i l'atribut d'atacs és variable. És variable en funció de les ferides que tingui. Si té de 10 a 18 ferides, aquesta miniatura té un total de 18 ferides, però si tingués de 10 a 18 ferides, està a ple rendiment aquesta màquina. El Morkanaut en aquest cas, amb 8 polzades de moviment, impacte cosa a cosa 3 i tindria 4 atacs. Si li baixem a ferides
fins que en tingui de 5 a 9 ja veiem que es fa una mica més lent, li costarà una mica més impactar i tindrà un atac menys. I si té de 1 a 4 ferides, encara es mourà menys, es mourà la meitat, impactarà a 5 i tindrà la meitat d'atacs que quan estava a ple rendiment. Això està molt bé, perquè pots anar una criatura monstruosa, la pots anar picant, la pots anar desgastant, pot ser que no la destrueixis en un torn, però després serà menys efectiva, cada cop serà menys efectiva, i això jo crec que li dona un punt de representació del mal interessant. Veure com un cavallero imperial cada cop és menys efectiu, et podrà fer menys mal. Si li vas fent tu més mal, podràs fer que es mogui menys. Donarà un component també estratègic, però també de que al final que sigui el joc una mica realista. No tenia sentit que si un cavaller imperial tenia 6 ferides, li fessis 5 ferides i el deixessis viu i en el seu torn pogués atacar, pogués moure, pogués fer el que volgués com si no tingués cap ferida. Doncs ara ja ho tenim aquí, representat d'aquesta manera. Molt bé, doncs això seria tot. Estarem a l'espera de més notícies. El dia següent, o sigui demà, ens donaran notícies sobre infanteria, com funciona la infanteria, com combinar firepower, que això és interessant, no sé a què es refereixen. Sembla com si poguéssim, com si la regla aquesta dels Tau de que si disparen múltiples unitats de la mateixa, poder-ho fer com una sola amb bonificacions. No sé si hauran agafat algun matís d'això i ho hauran aplicat a totes les faccions, del pal de que podem combinar diferents unitats a l'hora de fer atacs i que siguin més efectius. No ho sé. Pot ser que quan ens deien que totes les armes poguessin fer mal a bèsties o a vehicles amb molt blindatge, allò que van dir que tot podia ferir, qualsevol miniatura podia ferir a qualsevol miniatura. Pot ser que sigui sempre i quan les combinis o siguin un número ingent de miniatures, pot ser per aquí que vagi l'assumpte d'això de combinar la potència de foc. No ho sé, ho veurem demà. No sé si... pot ser que demà faci vídeo, si veig que hi ha poc material potser m'espero un parell o 3 de dies a acumular una mica més de notícies, perquè fins ara he fet un vídeo per notícia i m'ha anat bastant bé, però potser els vídeos poden ser una mica més sucosos si acumulo notícies d'un parell de dies. Jo crec que potser faré aquesta prova, a veure si té bona rebuda. Si creieu que no, que voleu un vídeo per notícia, per ínfima que sigui, doncs m'ho dieu i jo pot ser que si m'ho dieu ho faci. No ho sé. Com que faig el que vull, doncs mira, però si rebo un feedback de la gent que em diu no, m'agradaria una notícia per dia perquè m'agrada estar molt al dia i tal i qual, home, doncs potser m'ho plantejo perquè al final els vídeos els faig per compartir amb vosaltres les notícies. Però bé, fins aquí el vídeo. Estarem al tanto de notícies, continuem amb el hype, bona feina d'aquesta gent, sí, aquesta gent fa bona feina, sí senyor. I bé, doncs fins demà.